tenia moltes ganes de fer de pagès, és la meva passió, és el que he volgut ser sempre des de ben petit. I bé, doncs vaig llogar una finca al Ripollès i vaig comprar 20 vaques de la raça bruna, com les que tenim aquí darrere, doncs la raça autòctona del Pirineu català i andorrà també. Nosaltres els vedells, les vaques, les tenim pasturant a la muntanya, en finques com aquestes. Avui som a Ogassa, a Surroca, al Ripollès, i després el que fem són aquests vedells estan amb la mare mamant i pasturant fins que tenen uns 7-8 mesos d'edat, aproximadament. Després aquests vedells, un cop han acabat la lactació, per dir alguna cosa, els desmamem, els traiem de les vaques i els passem en una fase d'engreix en ecològic i en extensiu, on tenen accés a pastures també, sempre quan n'hi hagi, a l'hivern no, i tenen accés a cereal ecològic, que no venem només carn. Pirinat a darrere de Pirinat, d'aquell bistec, d'aquella hamburguesa que et puguis menjar o que puguis comprar, doncs hi ha un projecte que és molt més que carn i prou. És a dir, hi ha desenvolupament rural, al Pirineu català, hi ha una estima, un benestar animal, hi ha una manera de treballar i de fer, som un equip molt jove, intentem ser el màxim de respectuosos amb el medi ambient, tractant els camps i els animals com es mereixen, intentem que tot sigui un cúmul que ens diferenciï de la resta i ho fem perquè ho creiem, no per ser diferent. Que normalment la gent troba, per exemple, amb les nostres hamburgueses o amb el... Clar, no hi apliquem cap mena de sulfit ni cap mena de producte químic, sinó que és carn i prou, i moltes vegades la gent diu, hòstia, és que això sí que té gust a carn, saps? Dius, hòstia, bueno, és que poder, sense fer res, fas molt. El que a mi m'agrada i per lo que jo he fet, o per lo que l'equip hem fet, doncs és bàsicament per gaudir de la ramaderia i d'aquest país, i d'aquest paisatge, que a mi és el que m'agrada. I les vaques, doncs sí, em coneixen, bàsicament perquè intentem tractar-les d'allò més bé. És a dir, el benestar animal es nota quan tu entres en una finca, en un camp, i veus que amb un xiulet el pagès té totes les vaques al darrere, saps? És perquè les cuides bé, les tractes bé. Hem d'evitar que es posin malalts. La clau, bàsicament, és evitar-ho. És igual que una mica que els humans, doncs si fa fred o et mulles, com és el cas d'avui, doncs evitar-ho, perquè d'aquesta manera segur que no et constiparàs o serà més difícil. Doncs amb els animals, i més en producció ecològica, el que hem d'evitar és que es posin malalts. Com? Doncs amb el benestar, bàsicament. És a dir, amb les vaques en extensió normalment no s'hi posen de malaltes. Ara sí que és veritat que quan els desmames els vedells i els poses en engreixos que estan massificats, d'aquells animals una mica com els nens quan els poses a la guarderia. Doncs seria equiparar-ho d'aquesta manera, és a dir, quan els vedells els massifiques i els tens en massa concentracions, en granges, sense jaç de palla ni sense accés a pastures, doncs segurament es posaran malalts. Nosaltres en producció ecològica el que intentem és que els espais on estan siguin amb jaç de palla, estiguin secs, que no hi hagi massa densitat ramadera, és a dir, que estiguin amples, que tinguin accés a fora per pasturar, saps? Que el trauma del desmamar sigui el mínim possible i que l'alimentació que tinguin sigui el de màxima qualitat possible. D'aquesta manera evites que emmalalteixin. Tot i així, sempre poden emmalaltir. Després, quan emmalalteixen, la teva obligació és curar-los. Perquè com a bon pagès el que no faràs és deixar morir un vedell o que ho passi malament. Després, per curar-lo, nosaltres el que fem és fem vacunacions, perquè això sí que està permès i això no té cap mena de residus, inocu totalment, vacunem per evitar-ho, i després tu no pots fer mai un tractament antibiòtic preventiu, però sí que el pots fer curatiu. El període de supressió, que és el temps d'espera entre el tractament i que portes l'animal a l'escorxador, doncs ve marcat pel medicament. És a dir, diu, si l'has tractat avui, fins d'aquí un mes aquest vedell no pot anar al consum, perquè en teoria és el temps que ells diuen que ha eliminat el residu de l'antibiòtic. Doncs nosaltres, amb ecològic, han de passar el doble d'aquest període, és a dir, en vez d'un mes serien 2 mesos. Pirinès, en els seus taulells, podran disposar de carn ecològica certificada Pirinat, amb tots els distintius de qualitat que nosaltres els hi aportarem, i una mica també amb els responsables de carnisseria i tot hem pactat uns estàndards perquè d'aquesta manera la carn que hi hagi de Pirinat a Pirinès sempre es tingui una qualitat i un gust i
i una determinada manera de fer que sigui característic. I ara aquí és l'últim procés, un cop s'ha sacrificat l'animal i aquesta canal va pel client, per Pyrenees, que vol un tipus de canal femella, una vedella, d'entre 8 i 12 mesos d'edat i amb l'infiltració de greix corresponent, amb un color una mica més roseret, més rosat, i més o menys aquesta canal fa uns 110 quilos de pes. La canal sencera, uns 220, més o menys. Això és una vedella ecològica. Com podem veure aquí, ens obliguen, a través del CCPAE, posar aquest distintiu i això ens diferencia també de la resta, conforme aquest producte és certificat ecològic.